Gràcies, Pau, gràcies a tots vostès, tots vosaltres, per vindre. I anem a parlar, com ha dit molt bé, d'un combinat natural i cultural. Per tant, parlarem de plantes, però també d'alguns aspectes culturals impresos en les parets, com són els panells devocionaris, que en alguns casos els sants que allí estan resulta que tenen connotacions naturalístiques, per dir-ho així. Tenen símbols, el que es diuen els atributs, que tenen que veure amb plantes, en algunes ocasions, plantes indicadores d'alguna qualitat del sant. Aquesta combinació entre cultura i natura és extraordinàriament fèrtil i contínuament la tenim davant dels ulls i a voltes, perquè ningú ens ho ha dit, no la veiem. Per tant, anirem mesclant, parlant de plantes i parlant també, en aquest cas, de sants en els panells devocionaris. Però de moment, ara estem a l'ombra d'un olm. Els olms han sigut, en moltes ocasions, arbres totèmics. L'arbre que en el centre del poble marca el lloc per a decidir, per a fer pactes, per a fer tractes, per a emparellar-se o per a despedir els difunts. Arbres amb una importància cultural extraordinària. I alguns d'aquests arbres que més repeteixen la seva presència són els olms. Moltíssimes places de molts pobles, olms. També en unes altres pot haver figueres, a lo millor. Importantíssima també, o una olivera. I el lloc eixe és un lloc amb un valor simbòlic extraordinari. És allí on l'última paraula d'un tracte adquireix la vigència quasi de llei. Alguns arbres d'això ens sonaran, a lo millor uno dirà l'arbre de Guernica, això ens sona, té molta fama, era un roure, allí se feien, allà era la casa de juntes i feien les lleis. I era a l'Aixopluc, de l'arbre de Guernica. Comença a ploure? Sí. El bo que té això és que ens podem arrimar. Baix de l'arbre, per tant, avui, alerta, avui tindrà valor de llei. Allò que acordem tindrà valor de llei. ¿Por qué lo cortaron? Els olms el reconeixereu, entre altres coses, per les fulles. No sé si es veu bé des d'ahir, vaig a intentar passar-la i si no agafeu alguna. Són fulles asimètriques. Veieu que té un lòbul més alt que l'altre. Veritat que sí? Això és molt típic de tota una família de plantes que són les ulmàcies, de les quals l'olm és, diguem, l'espècimen representatiu. Però també n'hi ha unes altres plantes de la mateixa família, com els lledoners, que també veieu que tenen aquí el doble, l'aixa asimetria. L'olm és un arbre que també ha servit tradicionalment per a fer els pilars de construccions que han d'estar sota l'aigua. El pont del Rialto, allà a Venècia, els pilars eren d'olm. El pont de la Torre de Londres, els pilars d'olm. A Venècia, els pilars de les cases, de moltíssimes cases d'olm. Perquè resulta que té una resistència particularment longeva a l'aigua. I permet que 500 anys, 1.000 anys, pugui estar allò sota l'aigua, sense que es podrisca i sense que caiga la casa, el palau, el pont. És una fusta que també té unes característiques interessants per a lo que significa el rebre colps forts sense badar-se, sense esclar-se, sense partir-se. I és que estaven fets, per exemple, els troncs en els quals els carnissers d'abans, amb eixa mena de destral, tallaven les costelles, els ossos dels animals, i allí tenies allò que perdurava i perdurava i perdurava per molt que li pegaren de filo o li pegaren de plat. L'olm. Si veieu allí en el cartell indicador, este hom diu
És un arbre que quan arriba el moment fa uns fruits en sàmara. Sí, uno dirà, què és això? Això són el fruit que té unes ales voltant-la, que té la llavoreta, per dir-ho així, en el centre, i una ala translúcida al voltant, que permet que quan cau el fruit, el vent, o només la pròpia caiguda, faci que es dispersa i per tant tinga descendents, tinga més ol al voltant. Bé, una cosa que sol fer sempre que faig xerrades és que interrompiu-me, pregunteu, aporteu, sense por, digueu, no, sabeu alguna cosa? La dieu, val? Una cosa que pretén ser el més oberta possible. Anava a mostrar-vos alguns panellets que teníem aquí a la plaça, i aquí tenim, si no un panellet, però sí l'estàtua que hi ha aquí dalt, en l'entrada de l'església, hi ha un Sant Josep. Allà hi ha un Sant Josep que és, veureu, un home major, amb barba, generalment, i amb un xiquet al braç. Però mentre tinguérem només això, un home major en barba i en un xiquet, doncs diríem un home major en barba i en un xiquet. Com sabem que és Sant Josep? Sabem que és Sant Josep perquè durà una vara florida. Això es diuen els atributs. Ningú sap com era Sant Josep. Ningú estava allí pintant-lo, dibuixant-lo, fotografiant-lo, no. És una invenció que han tingut després. Sant Josep seria una persona major en barba. Igual s'afeitava, però bueno, temporat en barba. Que tenia el seu xiquet, el xiquet d'ell, de la Mare de Déu, ja tenia el braç. Però mentre tinguérem això només, seria un home major en barba i en un xiquet. Però, si du una vara, a voltes una canya, però ja no és una vara, amb flors, ja direm, eixe sí que és Sant Josep. Són els atributs, la vareta de Sant Josep. En aquest cas, el que tenim ahir ha perdut la vareta, o li ha caigut, o no l'han reposat, per tant ja no és Sant Josep, és un home major en barba. I convendria aquestes coses cuidar-les. Podríem cuidar-les, no? Algú que pugi allí, pugi i li posa la vareta, perquè és que si no ja no és Sant Josep. I per què la vara florida? Perquè és el que indica que el xiquet que té serà el Messies. Perquè és una profecia d'un dels profetes majors d'Isaïes que diu que el Messies, quan arriba, simbòlicament diu, florirà la vara de Jessé. Jessé era el pare del rei David. Florirà la vara, vol dir alguna cosa així, com tindrà una descendència, és una metàfora, provinent de la línia davídica del rei David. El Messies haurà de ser descendent del rei David i tindrà les dues característiques de Messies, de profeta, d'aquell al que han de seguir per anar al cel, i de rei, perquè se suposa que serà rei també d'Israel. Per tant, mentre no tinga la vara florida, no serà Sant Josep. És això el que li dona la característica. Perquè està dient-nos que ha florit la vara de Jessé amb el xiquet que té al braç. I ell, encara que no és son pare, és un pare, diguem, adoptiu, és un pare, alerta i no vos estanyeu per la paraula, que no té la connotació negativa que puguem pensar, és un pare putatiu, alerta, putatiu, en llatí vol dir pur. Alerta, algo així com si fos cast. Pater putativus, el pare pur. El pare que, sense ser el pare biològic, és el pare a totes les de la llei. Ese pater putativus és el que se posava baix de Josep, Sant Josep, i en l'acrònim posàvem P, pater putativus. Josep, Pepe. Aquesta és la raó. Aquesta és la raó perquè es diuen Pep els que són Josep. Perquè estem posant pater putativus, Pepe. Igual que si agarrem a Sant Francesc d'Assís, baix li posarem pater comunitatis, el pare de la comunitat, perquè va fundar
tota l'ordre dels franciscans, de la comunitat dels franciscans, que diuen. Pater Communitatis Paco. Francesc Paco. És que a voltes són aquestes coses que estan amagades i que no les coneixíem, les que de sobte ens il·luminen i diuen ara ho entenc.